la temporada, tot i que ha estat atípica i va tenir un inici més irregular, sí que és cert que en el final les dades que es poden donar són dades que són positives, evidentment, sense caure en cap triomfalisme ni molt manco. Enguany s'ha comptabilitzat 1,5 milions de passatgers entre els mesos d'abril i octubre, el que suposa un 0,9 manco que el 2017, que no podem oblidar que va ser un any de rècord. Per tant, amb un any de rècord i amb un any en què les destinacions competidores s'han recuperat, Menorca ha aguantat amb un manco 0,9 de davallada. El volum d'arribades fora de temporada alta ha estat d'un 39,2, que és un registre idèntic en el de l'any passat. El turisme nacional ha crescut un 10,3%, mentre que el turisme estranger és que ha caigut amb un 8,1%. Hi ha hagut aquesta tendència. La despesa també ha marcat un màxim, per tant, jo crec que és una dada que també hem de valorar de manera positiva, i s'ha situat amb els 1.270 milions fins a final de setembre, que és un 3,2 més que hi havia l'any passat, i per persona i dia ha pujat gairebé un 6%. Els negocis d'oferta complementària han augmentat els ingressos, especialment els dedicats a manutenció i activitats, que pujarien un 5%. I finalment, la darrera dada que jo donaré, el mercat laboral ha registrat dades positives de més un 2,2% d'afiliats i un descens d'un 7,3% d'aturats durant la temporada.